Ep, Jo? sí, tu. Escolta, que publiqueu algun diari al teu centre educatiu? Un diari com aquest, vols dir? Em refereixo a un diari digital, un diari a la xarxa. Un diari online del nostre centre educatiu? No en tenim cap. Això deu ser molt complicat, no? I ara, vine, entra. El Periódico de Catalunya posa a disposició de tots els centres de secundària catalans una eina que facilita molt les coses. Només cal que us registreu i els teus alumnes i tu disposareu d'un diari digital propi des del que podreu redactar i difondre les vostres pròpies notícies a la xarxa. Hi podreu afegir fotografies, enllaçar vídeos, fer comentaris... I vols dir que ens en sortirem? I tant! Diari Jove funciona amb WordPress, un gestor de continguts senzill i intuïtiu. Nosaltres n'hem dissenyat la plantilla. Vosaltres només haureu d'omplir-la de contingut. Molt interessant, però com aconseguim implicar els joves? Oferint-los la possibilitat de ser escoltats. A Diari Jove podran posar-se a la pell dels periodistes, escriure i comunicar sobre aquells temes que els interessen, amplificar la seva veu. Podran explicar el que fan a l'escola, a l'institut, al barri, al municipi. També disposaran d'un espai on redactar articles d'opinió i mostrar la seva pròpia versió de les coses. A més, des de Diari Jove tenim una presència activa i participativa a les xarxes socials. D'acord, però tu ara marxes i em deixes aquí amb el marrón. De cap manera. Teniu un equip de suport a la vostra disposició. Podreu contactar amb nosaltres telefònicament, per correu electrònic o mitjançant les xarxes socials. Resoldrem els vostres dubtes. Farem un seguiment de les vostres aportacions al diari i us n'oferirem assessorament. A Diari Jove també trobareu recursos i eines per tirar endavant. Disposareu de material didàctic, videotutorials amb continguts periodístics de qualitat, llistes de preguntes freqüents... A banda, trimestralment, us plantejarem reptes periodístics als que els joves podran participar de manera autònoma. Entesos. De tota manera, no sé pas com organitzar-lo, tot aquest embolic. Ja sabeu que els mestres cada vegada tenim menys temps i menys recursos. Podeu integrar el diari en el currículum de secundària, a l'àrea de llengua o a la de les noves tecnologies. Podeu incloure'l en el crèdit de síntesi. En qualsevol cas, us farem arribar propostes de calendarització que podeu adaptar a la realitat del vostre centre. I quins altres centres hi participaran? Diari Jove és un projecte nou, però al mateix temps és hereu del programa El Periódico a l'escola, en el que hi han participat més de 800 centres de secundària al llarg de 14 anys. Ara hem decidit fer un pas més i volem engrescar-vos a formar part d'una comunitat virtual al voltant de tot allò que interessa als joves i que té interès en comunicar. Diari Jove és una xarxa dinàmica i interactiva que fomenta la participació i la creació de vincles entre centres educatius. L'estructura de la nostra plataforma us permetrà consultar diaris i notícies amb les que compartiu interessos i territori. I això no és tot. El Periódico de Catalunya farà ressò de les notícies més destacades de la xarxa Diari Jove i les farà visibles a la web principal del diari. A més, tots els centres participants optareu a diverses categories de premis. Millor diari, millor notícia, millor fotografia, major incidència a les xarxes socials... Què? Us hi animeu?